Tu n'has sentit gent que diu jo és que ja no miro les notícies? La gent quan ve fins i tot a la consulta també et diu jo ja no puc sostenir aquest món. Perquè tots són desgràcies, perquè tots són males notícies, Palestina cada dia més morts, a Ucraïna cada dia més morts, el canvi climàtic... Gemma, ens hem especialitzat en males notícies o és el que hi ha? És el que hi ha, sens dubte. Tu no pots deixar d'explicar males notícies. És que les males notícies són les notícies. Les guerres, la no guerra no és notícia. I amb això obrim, perquè parlar d'això és una manera de denunciar-ho. Es parla del trastorn d'estrès dels titulars. Trastorn d'estrès dels titulars. Sí. Que veus una notícia amb un avís d'una xarxa social i ja està, ja has rebut un impuls negatiu. I això genera ansietat, estrès. Jo m'he trencat a plorar davant del micròfon. Fèiem moltes entrevistes i parlàvem amb gent que ho passava malament. Doncs jo sí recordo alguna entrevista on una mare deia quan arribo a la nit a la meva nevera hi ha un ou i faig una truita i al meu fill li dic que la mengi sencera i el meu fill em dona un trosset de truita, aquell dia jo no podia continuar. En psicologia ens passa molt. Si no tenim una bona... Hi ha situacions que et trencaries. Llavors, has de ser conscient de l'impacte que allò et genera, treballar-t'ho perquè això no et porti allò que parlen de la dissonància emocional, que és com una fredor, un distanciament que tu ja no ets ni conscient. Tinc molts amics i amigues periodistes. Què, estem fatal? Hi ha una dificultat diària també per processar tot allò que estan fent. La cura de la salut mental dels periodistes. Jo crec que sí, i com més persones del vostre gremi conec, més em reafirmo.